Saps que la creació de continguts digitals en català és de vital importància per a la salut de la llengua entre els més joves? Els joves ja tenen les xarxes socials com el canal principal d'informació i de continguts. Busquen informació, vídeos que els entretinguin i també influenciadors a qui seguir. Aquests continguts es troben principalment en castellà i anglès, amb públics molt més amplis. És important incrementar el volum de continguts en català a la xarxa perquè els joves tinguin material per al consum informatiu i d'entreteniment i perquè entenguin que la vida digital també pot ser en català. Promoure la cerca de perfils en català i d'influenciadors que utilitzin la llengua els ajudarà a tenir més seguidors i a fer créixer l'ecosistema digital català. Normalitzar el català a internet vol dir normalitzar la llengua entre la ciutadania catalana del futur.